Hola a tots i totes, nosaltres som la Greta, la Júlia i jo la Marina i en el vídeo d'avui us presentarem l'obra El rapte de Sabines de Giovanni Bologna, conegut sota el pseudònim de Gian Bologna. Gian Bologna va néixer l'any 1529 a Douai, a França, i va morir l'any 1608 a Florència, Itàlia. Va ser un escultor flamenc actiu a Itàlia, en particular a Florència. Va arribar a Roma el 1550 per estudiar les antigues estàtues. Allà va estar-hi només un parell d'anys, la gran part dels quals va estar realitzant nombrosos models en fang i cera. Un d'aquests els presentarà a Miquel Àngel, a qui tenia com a referent. Aquest va mortificar completament l'escultor flamenc aixafant la seva obra. Tot i això, l'art de Miquel Àngel el va impressionar prou com per intentar superar els seus models. Gian Bologna és considerat l'escultor manierista més important a Florència, per l'originalitat de la seva producció, plena d'estàtues de marbre i estàtues de bronze. El manierisme és una etapa del Renaixement del final del segle XVI. D'aquest moviment podem destacar certes característiques que el diferencien. Utilitza colors intensos i contrast dramàtic per causar un impacte visual. També, a les pintures i escultures, veiem com l'autor volia transmetre l'atenció del moment que representava. Per això s'exageraven les faccions humanes o es detallava l'anatomia del personatge, com per exemple marcant les venes i definint els músculs. Referències clàssiques i mitològiques. Composicions complexes. Font de Neptú, 1565. Venus, Urània, 1571. D'Hèrcules i el centaure Nessus, 1594-1600. El rapte de Sabines, 1581-1583. En aquest vídeo ens centrarem en el rapte de Sabines. Heu sentit mai a parlar sobre aquest mite? Ens remuntem a l'antiga Grècia, als orígens de la ciutat de Roma. El primer rei de Roma, Ròmul, va organitzar unes proves esportives davant l'escassetat de dones que asseguressin la continuïtat de la ciutat. En aquestes proves hi van participar diversos pobles veïns i mentre es desenvolupaven les curses, els joves romans van segrestar les joves sabines, dones originàries del poble dels sabins, i es van casar amb elles. Temps després, els sabins van atacar la ciutat de Roma per recuperar les noies segrestades. Però, en el moment de la batalla final, les joves s'hi van interposar per aturar l'enfrontament, ja que, si guanyaven els romans, elles perdien germans i pares, i si guanyaven els sabins, perdien marits i fins i tot fills. Finalment, van convèncer els dos bàndols i es va fer un banquet per celebrar la fi del conflicte. Ara que ja sabem la història darrere d'aquesta magnífica escultura, és hora d'analitzar-la. Aquesta escultura va ser esculpida entre el 1581 i el 1583. Es tracta d'una escultura exempta composta per diversos blocs de marbre, al contrari del que defensava Miquel Àngel, la utilització d'un únic bloc de marbre. Segons Miquel Àngel, l'escultura es fa força de treure, no com la pintura, que es fa força d'afegir. L'obra medeix 4,10 metres d'alçada i es troba a la Piazza della Signoria a Florència. Per últim, com ja hem pogut deduir gràcies al que hem mencionat prèviament, es tracta d'una escultura d'estil manierista i de temàtica llegendària alegòrica, és a dir, té un significat simbòlic. L'estructura té com a eix la figura del jove que agafa entre els seus braços la dona, la qual, amb el seu cos, crea una línia paral·lela amb l'home de la part inferior, fent que aquestes dues diagonals tallin amb la figura de l'home sostenint la dona, la qual, al mateix temps, amb el braç esquerre, crea una direcció contrària a les diagonals. Aquest creuament dona un gran dinamisme a l'escultura. Al mateix temps, l'obra manifesta algunes característiques com, per exemple, les figures allargades i la línia serpentinada, la multifacialitat, el dinamisme de les figures, el contrast en moviment, gestos i actituds, o la teatralitat del conjunt
que s'allunya de la serenitat clàssica. També en podem destacar el detallisme de l'anatomia en els gestos dels personatges. Per últim, contràriament a les pintures d'aquest tema que representen un gran nombre de personatges, l'escultura sintetitza la narració en només tres figures, aconseguint transmetre tot i així l'esperit dramàtic del rapte.